Primer dia amb manco freqüències de tren a Mallorca. Avui ha entrat en vigor la reducció en un 31% de les freqüències als dies laborables que va anunciar Serveis Ferroviaris de Mallorca. D'aquesta manera s'ha passat de les 100 freqüències habituals a 69 en cada sentit de Palma, Marratxí, Inca, Sa Pobla i Manacor. Els usuaris s'han mostrat resignats. Alguns han hagut de modificar els seus horaris per adaptar-se als del tren. Que era sempre cuic és de les 10 menys 20. I ara l'he tingut que coi a les 10 i 6. Vull dir, ja havia d'estar puesta. T'has d'organitzar moltíssim i, clar, si has de baixar a Palma, pues, has de trellirar molt la cosa, no? I el que m'ho xerraven fa un moment, l'estació, després la combinació d'autobusos, que no estàs, que estàs fora Inca, hi ha molt mala combinació. No m'afecta molt perquè hi vaig de molt poquet en el tren.